desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Per aprendre vocabulari, he d'organitzar-lo en llistes i memoritzar-les? Doncs la veritat és que és preferible treballar les paraules en context, llegint textos, escoltant àudios, fent exercicis o escrivint frases. Tot i així, aprendre llistes de vocabulari et pot ajudar a aprovar un examen o a preparar-te per una situació concreta. Però a vegades m'oblido de les paraules que són poc habituals. Això és normal i no t'hi has de capficar massa. Sempre has de prioritzar el vocabulari que s'utilitza més, abans que una paraula molt específica que t'hagi aparegut en un text. Així doncs, què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta.